Hola, des de la Federació Catalana de Passions informem que definitivament la temporada de passions està acabada. Enguany no hi haurà passions. Ahir, dimarts, dia 7, a les 5:30 de la tarda, vam tindre una reunió per videoconferència amb el Departament de Cultura de la Generalitat, amb la consellera Maria Àngela Vilallonga, amb el secretari general Francesc Vilaró i amb Maria Àngels Blasco, directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural. Bé, en definitiva, la reunió va ser per a informar-nos de que es posava en marxa un pla de rescat a les entitats, culturals, a les federacions. En definitiva, la cultura del país. La reunió era més de 30 federacions i bueno, ens van explicar que es posa en marxa un pla de rescat, que lluitaran per a mantenir els pressupostos que havia previst per al 2020, tal com va explicar la consellera de Cultura, que la lluita ara és per que no tanquem persianes cap entitat ni cap federació. El secretari general, el Francesc Vilaró, va explicar que el primer bloc, que és el que estem ara fent, que és tota la recollida de necessitats dels diferents federacions i dels diferents associats de les federacions, amb una sèrie de reunions sectorials a fi de saber la problemàtica que té cada federació realment. Després ja vindran les mesures que s'aplicaran des del departament i altres estaments. També es van comunicar que les subvencions no es revocaran, perquè lògicament hi ha subvencions concedides que feia falta acabar l'activitat, però com no es podrà acabar, no es revocaran, sinó que aquestes subvencions es cobraran, i que s'obrirà també una línia de finançament per a les despeses estructurals. Després hi haurà una ajuda de cara a la temporada que ve, bueno, en cas de les passions per a la temporada que ve, hi haurà ajudes per a la represa de les activitats i ajuts a la dinamització. També ens explicava la directora general de Cultura Popular, la Maria Àngels Blasco, que va intentar donar un missatge de tranquil·litat i que, per l'altra banda, hi haurà ajudes per poder aixecar la persiana, hi haurà les subvencions ordinàries que hi ha cada any, però seran molt més flexibles, i que hi haurà mesures extraordinàries que estan pendents d'acabar de definir. El que ens van demanar és, en definitiva, com estava cada federació. Nosaltres, des de la passió, vam dir clarament el problema que teníem, i el problema que tenim és que va vindre aquest Covid, va vindre el Covid-19, va arribar la crisi amb el pitjor moment que podia arribar per a les passions, perquè havíem acabat de fer tota la despesa, totes les inversions, s'havia fet tot el gasto i ara no hi havia ingressos. Per tant, les passions estem en una situació molt delicada, és realment problemàtic i difícil d'aguantar si no rebem pronte ajudes per a solucionar aquest entrebanc. Per tant, enguany les passions de tota Catalunya estan suspès, Ulldecona, Vilalba i la Cava, evidentment, també.